Segur que coneixeu un munt de cançons infantils que, a primera vista, semblen supersenzilles, oi? Doncs, de vegades, amaguen molt més del que ens pensem. Avui ens submergim en una d'aquestes, la Masareta. És una melodia que potser sona simple, però en realitat és tota una càpsula de llengua i cultura. Som-hi, que la descobrirem junts? Mireu, aquí la tenim. Aquesta és tota la letra. 4 línies que ens dibuixen una escena sencera. El dilluns compra lluç, la Masareta se'n va al mercat. El divendres menja ous i el diumenge tot m'ho menja. Sembla gairebé una llista d'anar a comprar, oi? Però si ens hi fixem bé, veurem que aquí dins s'amaga una petita història. Anem a veure quina és. D'acord, per on comencem? Doncs pel principi. El primer que hem de fer és identificar qui és la protagonista i què fa. Qui és el cor, el centre de tota aquesta cançó? La pregunta és ben senzilla. Qui és la Masareta i què fa exactament? El més bo és que no cal buscar gaire lluny, La cançó mateixa ens ho posa ben fàcil i ens situa de ple en el seu dia a dia. I tant! Aquí ho tenim, ben clar. La Masareta se'n va al mercat. Aquesta frase és clau. No només ens presenta el personatge, sinó que ens porta directament a un lloc fonamental de la nostra cultura, el mercat. És on arranca tota la setmana, el punt de partida de la història. D'acord, ja sabem que va al mercat. I ara què? Doncs ara veurem com s'organitza la setmana, perquè la cançó està muntada al voltant d'un calendari molt clar, com si fos una espècie de diari gastronòmic en miniatura. I aquí ve una cosa molt curiosa. La lletra fa servir els dies de la setmana per marcar el ritme de la narració. Fixeu-vos-n'hi, tot pivota sobre 3 dies molt concrets: dilluns, divendres i diumenge. Cada dia té el seu paper, la seva funció dins d'aquesta petita història. Aquesta taula ho deixa claríssim, oi? El dilluns, vinga, a comprar. Què toca? Lluç. Arriba el divendres i el menú canvia. Toquen ous. I llavors arriba el diumenge, que és com la traca final, el dia de la festa grossa, on, literalment, s'ho menja tot. Una estructura supersimple, però que funciona de meravella. Però, que no tot és la història. Aquesta cançó és una eina fantàstica per aprendre vocabulari. És una manera genial d'aprendre paraules quotidianes. Tenim lluç, ous i, és clar, mercat. Paraules del dia a dia, que són fonamentals. Molt bé, ja hem vist la letra, l'estructura, el vocabulari, però una cançó no és només text, oi? Qui canta tot això? Qui li posa la veu i fa que ens soni tan familiar? Això és un tros d'informació molt important. Doncs ni més ni menys que en Paco Muñoz. I això és clau perquè situa la cançó dins de la gran tradició de la música popular infantil valenciana. La seva veu és la que ha fet que la Masareta arribi a milers i milers de cases i es converteixi en tot un clàssic. Val, hem desmuntat la cançó peça per peça. Hem vist el qui, el què, el com i el quan. Però la gran pregunta és, i què? Per què ens hauria d'importar una cançoneta tan simple com aquesta? Quina és la seva gràcia? Doncs importa, i molt, perquè com hem vist, la Masareta és com una navalla suïssa. En només 4 versos, ens ensenya vocabulari, ens repassa els dies de la setmana, ens mostra una rutina cultural tan nostra com és anar al mercat i a sobre ens explica com construir una història. És una lliçó sencera, concentrada. Al final, la idea amb la qual ens hem de quedar és precisament aquesta, que una cançó infantil, per senzilla que sembli, pot ser una autèntica càpsula del temps. És una foto fixa d'una manera de fer, d'uns costums, d'un idioma, tot empaquetat d'una forma que se'ns queda al cap per sempre. Així que, la pròxima vegada que sentim una cançó de quan érem petits, potser val la pena parar l'orella. Potser hi descobrim tot un món. I això fa pensar, oi? Quines són aquelles cançons que ens recorden la infància i què diuen de l'entorn on vam créixer? Ho deixem aquí. Fins a la propera!